L'Orfeo d'Olot ahir divendres al vespre es va emplenar de gom a gom per escoltar i gaudir de David Caño, Borja Panalba i David Fernández, un poeta, un músic i un periodista. En un espectacle tribut a la figura d'Ovidi Montllor ple de poemes, músiques, metàfores i reflexions sobre una societat que viu en una suposada democràcia farcida d'amnèsia forçada i decretada i d'oblic planificat. Un espectacle que no deixava indiferent al públic i que de tant en tant arrencava esporàdicament d'aplaudiments i elogis. Aquest recital està emmarcat dins dels actes del 20 anys de la mort d'Ovidi Montllor a la Garrotxa i a tot el territori català. Lladres senyors, banquers polítics, estafadors, diem que sí, que som aquí i ara volem desobeir i aturar els parlaments, vendre les caixes, estar amb la gent, salvar les cases, tancant els CIES, senten presents, senten nosaltres, sent imparables, diem que sí, que som aquí i ara volem desobeir. I abans també hi érem, i ara encara hi som, amb Viladaons, contra els culpables, legisladors, merda de gàngsters, putes mordasses, il·lustres prohoms de la cultura, de l'obediència i la submissió. Ovidi Montllor, l'artista, el cantant, el pallasso, com ell mateix es definia, un artista complet que va compaginar els poemes, les cançons, el teatre, el cinema, però sense oblidar la militància per la recuperació cultural del País Valencià i dels Països Catalans i la militància política en defensa d'una societat justa i igualitària. L'home dels 30 oficis, que va haver de fer de tot per sobreviure. Que si arriba l'hora, que si ara és l'hora, doncs que comenci el joc. Si ara és l'hora, que comenci el joc. No, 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 no.